En el vídeo d'avui el que farem serà modificar uns altaveus d'escritori, d'aquests d'ordinador, que en aquest cas no funcionen. Segurament en tenim molts per casa que no utilitzem, d'ordinadors vells i que no tenim cap utilitat. Els convertirem nosaltres en uns altaveus que funcionaran de manera autònoma. Aquests funcionen a través del connector d'àudio i a més perquè funcionin necessiten un alimentador. En aquest cas funcionen amb un transformador de 9 volts al qual hem de connectar a la red elèctrica. Nosaltres els farem totalment autònoms, com deia, s'alimentaran amb una bateria totalment recarregable, per tant no necessitarem cap cable i a més funcionaran amb Bluetooth. Per fer això necessitarem uns quants components electrònics. El primer que necessitaríem seria un control de càrrega, que és el que estem veient ara en pantalla. Necessitarem també una bateria de 2.400 mAh, 3,7 volts, i el mòdul Bluetooth, que és aquest que estem veient en pantalla. Procedim, a fer el muntatge. El primer que faríem, és desmuntar aquests altaveus. D'aquesta placa, l'únic que aprofitarem serà aquest interruptor, que serà el que nosaltres farem servir per poder engegar i apagar els nostres altaveus Bluetooth. Utilitzarem un tèster en l'escala d'ohms per comprovar quines de les patilles de l'interruptor són les que ens donen continuïtat i en aquest cas ens serviran per engegar i apagar el nostre equip. Un cop localitzades les patilles, el que farem ara és estanyar els connectors del mòdul de control de càrrega. Amb un soldador d'estany, nosaltres soldarem els cables a cada un dels diferents connectors d'aquesta placa. D'aquests 4 cables, 2 aniran a la bateria, un al negatiu i l'altre al positiu, i els altres 2 cables aniran al positiu i al negatiu del mòdul Bluetooth. Farem un forat a la carcassa de l'altaveu per poder-hi passar el connector i a dintre hi col·locarem el mòdul de control de càrrega. Amb l'ajuda de la pistola de silicona calenta el podrem sellar per tal que no tingui cap tipus de moviment. Soldarem ara els cables del control de càrrega fent passar el positiu a través de l'interruptor per poder engegar i apagar el nostre equip. També soldarem la bateria, respectant el positiu i el negatiu. A continuació connectarem el mòdul Bluetooth. Aquests mòduls Bluetooth els podem trobar per internet amb un preu que oscil·la entre els 2 i 3 euros i venen ja preamplificats, per tant no necessitem cap tipus d'amplificador. També hi venen preparats ja per alimentar-se a través d'un connector que nosaltres no utilitzarem, ja que aprofitarem les connexions de sota, les soldadures, ja que l'alimentarem a través del nostre mòdul control de càrrega.
Un cop connectats al cable positiu i negatiu de l'alimentació, observem que si donem l'interruptor, el nostre mòdul s'hauria de posar ja en funcionament. A continuació, connectarem els cables corresponents a l'altaveu. Abans de continuar, comprovarem que l'altaveu funcioni correctament. Tot seguit, connectarem el segon altaveu. Aquest altaveu, com podeu comprovar, té una clavija que nosaltres no necessitem. Per tant, el que farem és tallar aquesta clavija i connectar directament als cables soldats a la placa del Bluetooth. Per connectar els cables, respectarem el positiu i el negatiu. I un cop realitzades totes les connexions, col·locarem la placa a dins de la caixa de l'altaveu. Utilitzarem la pistola de silicona calenta per tal de fixar les plaques a dins la caixa. I mentre s'escalfa la pistola de silicona, el que farem és aprofitar per protegir la bateria amb una mica de cinta aïllant, ja que els contactes estan descoberts i podrien ocasionar algun tipus de curtcircuit. Aprofitarem també per col·locar un fusible d'1 ampere entre el terminal positiu i el cable positiu de la bateria, per així protegir la nostra bateria i també protegir el nostre sistema. Un cop col·locat el fusible, el protegirem amb cinta aïllant per evitar qualsevol tipus de curtcircuit.
Un cop ja tenim la pistola de silicona calenta, el que farem ara és posar la placa del Bluetooth dins de la caixa de l'altaveu i subjectar-la amb la silicona calenta perquè quedi ben fixada. Amb la mateixa pistola de silicona també fixarem la bateria a l'interior de la caixa. Un cop tot ja ben fixat, taparem el que seria l'altaveu. I un cop hem acabat de muntar la caixa, ja tenim nosaltres els altaveus convertits en Bluetooth. Eren uns altaveus d'ordinador vells que teníem per casa que no funcionaven i els hem convertit en uns altaveus Bluetooth a través d'una bateria recargable, és a dir, que funcionen sense cable. Ara només ens quedaria provar-los. Un cop tenim engegats els altaveus, agafaríem un telèfon mòbil, un smartphone, que tingui Bluetooth, evidentment, i ens aniríem a l'apartat de configuració, obriríem el que seria l'aplicació del Bluetooth, i aquí, un cop ho activem, ens sortiran una llista amb els diferents Bluetooths que hi ha. Concretament escollim el que correspongui als altaveus, esperem que es connecti i ja sentim el missatge que ens diu que estan emparellats els altaveus amb el nostre telèfon mòbil. Ara només ens caldria buscar algun arxiu de música que tinguem en el nostre telèfon mòbil i escoltar com sona. Doncs ja està, fins aquí el muntatge d'aquest altaveu Bluetooth. Si us ha agradat el vídeo, li podeu donar like, li podeu donar m'agrada, que això sempre ajuda a mantenir ben posicionat el canal a través del YouTube. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins una altra.